El pollo maldito, de Enric Pines. 7:37 del matí. Arribo sobrat de temps. Em dirigeixo a la meva taquilla per canviar-me. Un nou parc, un nou torn. Per fi estic a l'Eixample. Soc un bomber de l'Eixample. Un bomberaco. Vaig saludant els meus nous companys, que van arribant entre crits i bromes. Ja fa 2 anys que vaig entrar, i sempre en un destí massa tranquil, i a sobre amb tanta mala sort que no pillava res de res. Un autèntic nube blanca, que en diuen. Fins al punt que els meus companys de torn m'havien batejat amb el malnom del pollo maldito. Però era qüestió de temps. I aquest ara acabava d'arribar a la seva fi, i ara era un bomber de l'Eixample. El parc que ni dorm ni descansa, que sempre està al carrer currant. Vaig a la sala d'útils. Em preparo la meva emissora, el meu lot, el meu equip impolut i verge, des de l'escola que no s'embruta. Quina vergonya, quina mala sort! Saludo alguns nous companys i em quedo parlant amb el Toni, company de promo del torn sortint. Bromes, rialles i anècdotes del parc. Sona la megafonia. Toca passar llista. Em presento als meus nous companys. Algú ja coneix el meu malnom i en fan mofa. Res de nou per mi. Va, això s'acaba, penso. Anem a fer la revisió matinal. El meu vehicle està tot en ordre. Estic de primera. Avui, sí o sí, pillo el fuegaco. Van passant els minuts. Res, tu, que no sortim. Bé, ara crida per esmorzar. Que no ens molestin. Un bon entrepà per agafar forces. La megafonia sona. La primera del dia i mig entrepà a taula. Bé, ja me'l menjaré després. Rescat animal gat. Maleït gat. Ja podria haver esperat 15 minuts, no? El caporal dona indicacions. Plaça Espanya. Creu coberta. Olcinelles. Arribada al lloc del servei. Ens obre la porta la senyora Paqui, una dona d'edat avançada. Quina xapa ens està donant amb el gat. Que passada. El gat ha caigut en un pati interior. Em despenjo i acosto la gàbia perquè entri a dins, però la seva resistència a entrar és directament proporcional als crits de la senyora Paqui des de la finestra del celobert. Per què no callarà d'una vegada? I el maleït gat que no vol entrar. Que sóc el teu rescatador! El bomber de l'Eixample que et salvarà la vida! Un parell d'esgarrapades més tard ja és a la gàbia. El gat pujant cap a dalt, i la Paqui que no para d'escridassar-me, com si hagués torturat el seu estimat gat. Pujo a dalt, més retrets. Està a punt d'agredir-me i em diu de tot. Desagraïda. Si he salvat a la seva mascota. Espero no tornar-la a veure mai més, ni a ella ni al seu gat. Sí que és veritat que hi ha hagut un duel entre el maleït gat i el pollo maldito. Tornem a parc. Estic content. Ens acabem l'entrepà entre bromes del servei, el gat i la senyora Paqui. Va sonar la megafonia. Em torna a tocar sortir un altre cop. Torno a estar de primera. Ascensor entre pisos. Pujo al camió. El caporal dona instruccions al conductor i parla amb Sala, d'una gran amb angoixa atrapada en ascensor. Jo a la meva. Vaig recordant el protocol de rescat en ascensor. En 4 dies seré el superbomber que sempre havia somiat. Arribem al lloc. Això em sona. La mateixa porteria que abans. La dona està alterada i crida socors des de dins de la cabina. Els meus 2 companys pugen cap a la sala de màquines per portar la cabina a nivell de planta. Espero que arribi per obrir la porta mentre el caporal intenta tranquil·litzar la dona. Arriba l'ascensor a planta. Quin enrenou a dins. Obro la porta. Salta alguna cosa sobre meu. M'esgarrapa. Un gat. El gat. El maleït gat. I la Paqui cridant-me un altre cop. No suporto aquesta dona i menys suporto la seva mascota. Tornem a parc. El nostre sanitari em fa una petita cura a l'esgarrapada. Em dóna igual, tots són bromes. I jo també participo en el joc. Prefereixo ser un gato maldito que un pollo maldito. Passen les hores, toquen al migdia. Van sonant les sortides i de nou torno a estar de primera. Que bé, la següent serà la bona. El foc que porto 2 anys esperant i que tant se'm resisteix. La megafonia remota ens activa per un olor sospitós a gas. Ben equipat, pujo al camió. Això s'anima. Encenc l'explosímetre durant el trajecte. Carrer Olcinelles de nou. Quina casualitat. De nou la mateixa requirent, la Paqui. Abans d'accedir al seu pis, li dic que tanqui el seu gat i li mostro la meva mà embenada. No és res greu, però vull que s'adoni de la classe de monstre que té a casa per mascota. La Paqui accedeix i em demana disculpes. Ara sí que ens entenem. Al final no serà tan dolenta la dona. Entro al pis, li demano a la propietària on té la caldera i m'acompanya a la cuina. Obro la porta, comprovo l'estanqueïtat del circuit. Res, tot correcte. El nostre aparell no detecta cap gas perillós. Cap gas, però no cap gat. La Paqui sí que havia tancat el gat, però ho havia fet a la cuina. Els seus ulls em miren. Se'n recorda de mi. Salta de nou sobre la meva embenada mà. La Paqui intercedeix, però l'embenat ja està estripat i torno a tenir la ferida sagnant. No va a més. La Paqui m'ha salvat la vida, si més no, la mà. Al parc, el sanitari em diu que el proper servei sortirà amb mi. Quin bromista, tu! Va, acabem de curar la mà, que tinc el plat a taula i l'altre tanc està fora.
paella. Quina bona pinta. Segona cullerada. Sortida tan lleuger, fuita d'aigua. Em dóna igual, ja dinaré. Ja no sóc el pollo maldito. No paro de sortir. Carrer Olzinelles de nou. Què passa avui? En sèrio? La finca de la Paqui? Allà la trobem, en sobre la porta de casa. Li torno a ensenyar la mà. Ella em torna a demanar disculpes. Li demano pel gat. El té tancat. Sona segura. El caporal fa broma amb mi, el gat i la zona calenta. La fuita ve del pis de dalt. Uns estudiants que estan fora. Tanquem la clau de comptadors. Fuita aturada. La Paqui contenta, ara sí. Simpàtica i agraïda. Quin goig de senyora. I el millor de tot, el gat no ha aparegut. Pujo al camió i miro de reüll que el felí no m'hagi seguit per atacar-me a traïció quan més confiat estic. Però no, allà només està la Paqui agraint-me el servei prestat. Adeu al mal nom. Adeu al gat. Adeu a la Paqui. Vinga, va, acabem de dinar. L'arròs fred ja no és el mateix, però amb la gana que tenim ja ens està bé. La millor paella d'avui, diu un company amb somriure sorneguer. A la sala de descans han posat el giro. Perfecte. El millor somnífer. Caic rodó a la butaca. Masses emocions per un pollo maldito. Surt l'autoscala. Al cap de poc el tan lleuger i l'ambulància. Port de muntanya, aquests sí que pateixen a sobre de la bici. Ja faré jo la meva sessió al gimnàs. Si em dóna temps, esclar. Ara sóc un bomber de l'Eixample. Parlo amb el sergent a l'oficina de secció. De l'organització interna del torn, tot perfecte. Li dic que encaixaré el torn. Sona de nou la megafonia. Foc contenidor. La conversa queda interrompuda i m'acomiado del sergent per enfilar-me al camió. No és un fuegaco, però almenys ja em poso l'equip d'aire. Carrer Olzinelles de nou. No pot ser. Quina casualitat. I davant de casa de la Paqui. Fumeja una mica. Tiro aigua d'oll i un company remou amb l'àrpia. Diuen que em deixen agafar la llança ara, que si després hi ha un foc vivenda aniré a muntar línia. Ho porten clar, massa temps esperant aquesta oportunitat. Feina feta. Recollim material i abans de pujar al camió miro de reüll cap a dalt, cap a la finestra de la Paqui. I allà la veig, amb el seu gat entre els braços. Ell em mira, i el seu gat també, o això em sembla a mi. No puc amb aquest animal, però la Paqui no sé. Em desperta quelcom especial. Difícil de classificar. Ara sí, pujo a la bicicleta estàtica del gimnàs. Quin ferro! És de l'època de quan Miguel Indurain competia en cadets. Diu un 22.000 que es resisteix a jubilar-se. Diu que el parc està millor que a casa. No porto ni 15 minuts d'exercici i la roda de sortides torna a estar al meu favor. I com passa sempre, em torna a tocar sortir quan menys volia. Aquest cop, accident de trànsit. Tanc, Charlie, ambulància i cap de sector. Quin goig de tren de sortida. La sala comunica un atropellament d'una persona al carrer Creu Coberta. Què passa avui? És el meu triangle de les Bermudes. Sembla ser que la víctima és lleu segons el SEM, que ja és al lloc. No sé com s'ho fan per arribar tan ràpid. Arribem al lloc del servei, a tocar de la cantonada amb Olzinelles. Veig el cos d'una dona estirat a terra, flanquejada per dos tècnics del SEM. M'apropo. És la Paqui. Em veu i un somriure il·lumina la seva cara. Busca'm el meu gat, guapo, em diu. El gat està allà mateix, desafiant-me de nou amb la seva mirada. Ni boig l'agafo. És el dimoni dins d'un petit cos felí. Paqui, el teu gat està aquí, en perfecte estat, li dic tranquil·litzant-la. El nostre infermer examina la víctima i corrobora que està en perfecte estat. Només ha estat un ensurt. La Paqui demana si pot tornar a casa amb el seu gat i li confirmen que sí, que pot tornar-hi. Ens demana també si algú la pot acompanyar fins a casa. Em mira i no puc negar-m'hi. És més, la idea d'acompanyar-la m'agrada. Només li demano que agafi el seu gat. No el vull veure sobre meu més cops. Acompanyo a la Paqui. Casa seva ja és per mi un indret familiar. Em convida a un cafè. Declino la seva invitació. La dotació del tanc i ambulància m'esperen. Ens acomiadem i li demano que vigili més quan surti de casa. Assenteix. Tornem a parc. Quina sensació més estranya al cos. Continua la guàrdia. Sopem i després de recollir la cuina criden a la sala de descans. Avui tenim peli. Els companys van passant per les butaques. Alguns es queden abduïts per la sessió cinèfila. D'altres desfilen cap a les habitacions. D'altres fan les seves respectives sortides. En un moment torno a estar de primera i activen la meva sortida per un auxili de persona. Persona gran caiguda a terra. Té l'assistència al lloc. No poden obrir la porta. Circulem pel camí de sempre. Res m'estranya ja. La Paqui de nou. Em despenjo del pis de dalt. Entro per la finestra que dona al celobert. La Paqui és a terra. M'apropo. Li agafo la mà. Les nostres mirades es fonen. Alguna presència em pertorba. El seu gat s'acosta a mi amb violentes intencions. Paqui, el teu gat o jo? Li dic. Ella riu. I el gat acaba marxant a poc. El caporal m'insta a que obri la porta ràpid. Vull estar tot sol amb ella. Ella vol estar sola amb mi. Torna a insistir l'emissora. Li deixo la mà i obro la porta. Es trenca el nostre moment d'intimitat. La Paqui està bé. El nostre sanitari confirma que no té res i que podem retornar al parc.
Quin dia! Tot tipus de servei. Quan arribarà el meu primer foc de vivenda? Marxo a l'habitació a descansar. Tanco els ulls. La Paqui. La Paqui. No puc parar de pensar en ella. Quasi ni dormo. Ella també estarà pensant en mi. Ho sé. La nit plàcida. No ha sonat res en tota la nit. Quin luxe. Apuro un cafè abans de marxar a guardar l'emissora, l'Ot, l'Epi. Fi de la guàrdia. Em dutxo, em canvio i passo pel forn a comprar quelcom per esmorzar. He decidit sorprendre la Paqui amb una ensaïmada i un croissant de xocolata. Vaig pujant per creu coberta. Sento sirenes darrere meu. Em giro. Travessa a tota velocitat la sortida completa de l'Eixample. Equipats per foc. Quina sort. Pillaran el foc que per pocs minuts no he pillat jo. Ja m'imagino entrant en un foc completament desenvolupat amb la llança a la mà, salvant a uns nens envoltat per les flames. Heroi del dia per una família que ho perd tot en qüestió de minuts. Però bé, jo avui tinc una altra feina. Segur que la Paqui m'espera i jo no puc parar de pensar en ella. El cor em batega ràpid i amb força, com si estigués al palier 13 de la curs Navet. I tant que hi ha foc. Des de lluny veig una columna de dens fum negre. Fins i tot els cotxes han parat per por de col·lisionar per manca de visibilitat. Això va en sèrio, penso. Mentre els veïns treuen el cap per les seves finestres alertats per sirenes, claxons i crits. M'apropo a casa de la Paqui, cada cop també més a prop del lloc del sinistre. No pot ser. El meu cos tremola i en el meu cap passa en negre pensament. El foc és a l'edifici de la Paqui. Metres abans d'arribar a la seva porteria, una cinta groga i un agent de la Guàrdia Urbana m'impedeixen passar. Nerviós, m'identifico com bomber, però la gent diu que tenen ordres directes de l'oficial de que no passi ningú. Hi ha sospites que el foc ha estat intencionat i que hi ha una víctima. Crido un company que està a prop meu i li demano, si us plau, si em pot donar informació. Aquest em diu que una dona ha embogit i que ha cremat viu el seu gat, que diu que ho ha fet per amor a mi. Paqui, t'estimo.